Més de 200 persones s'han apropat aquest dijous al vespre al Parc de Ca l'Arnús per assistir al racó íntim. Música, pintura o poesia són alguns dels espectacles que s'han pogut veure durant la vetllada, un acte on també han estat protagonistes els contes o relats eròtics. El racó íntim era un acte que formava part del programa de festes alternatives de la ciutat. Enguany, el primer de la Comissió de Festes com a entitat organitzadora, la participació ha estat un èxit, en part, segons els organitzadors, pel trasllat d'ubicació de la plaça Constitució al Parc de Ca l'Arnús. És un acte que des de l'alternativa s'havia pensat en primer moment per fer-la aquí al Parc de Ca l'Arnús i per primera vegada com a comissió de festes ho podem fer. Estem molt satisfets de la gent i de la resposta que hem tingut i estem molt contents perquè el fet d'haver-ho posat també dins la programació de festes de maig ha ampliat també el ventall de gent que pot assistir-hi. Poetes com Odil Arquer o Paco Fanés han participat en el racó íntim. També hi ha hagut música, relats eròtics i pintura durant tot el vespre. Tot plegat acompanyat de maduixes amb xocolata i una copa de cava.